Aquesta farmàcia podem assegurar que és del segle XIX. El 1876 consta com a titular el Rafael Oller Mielet. Aquest Rafael Oller Mielet tenia un fill, Rafael Oller Pons, que va ser el més conegut, que el 1880 ja surt com a titular. El Rafael Oller Pons el va substituir el meu avi, que va venir cap aquí el 1921. El meu avi era farmacèutic a Vimbodí i tenia més aviat intenció de quedar-se a Vimbodí o l'Espluga, però el doctor Clariana d'aquí de Valls li va dir no, aquesta farmàcia ha de ser per tu, perquè ell era fill de Valls, el meu avi. A continuació doncs, va venir el meu pare i va estar aquí fins a morir el 5 d'abril del 2019. I a continuació doncs, jo ja sóc la següent titular. Jo li tinc molt de carinyo perquè, a part que és una mica un establiment emblemàtic, per lo bonica que és, doncs també es conserva o intentem conservar-la el millor que podem.